Persones, caràcters, pensaments, una captura en imatge estàtica del comportament humà. Indivisuals és persona i imatge, individu i visual. Un treball conjunt de dos artistes, Àlex Ruiz i Pere Huerta. És la primera vegada que creen junts i el resultat veiem immillorable. Una doble mirada, una doble proposta en dos objectius diferents, però al mateix temps similars en intencions, captar comportaments. L'objectiu d'Àlex Ruiz, amb gran potencial social, pot ser derivat de la seva feina com a fotògraf al diari Levante i Avui. El de Pere Huerta, secretari de l'Associació Fotogràfica de la Safor, amb una doble vessant, color per imatges inspirades en pintors, blanc i negre per dedicar-se al retrat, buscant les formes amb molta cura. Una barreja equilibrada d'artistes i creacions, barreja de sensacions, d'estils diferents units per una posada en comú artística. Indivisuals romandrà a la Casa de Cultura de Bellreguard fins el proper 3 de febrer.